Nascuts a continents diferents, Gabo i Alba resideixen a Burjassot i s'ho venen la mar de bé. En aquest episodi de Burjassot per a taula ens cuinaran mà a mà unes especialitats cubanes típiques en dies de festa en aquesta illa del Carib, uns moros i cristianos i unes mariquites. Hem vingut avui a fer una recepta típica cubana que nosaltres la fem sempre quan són festes, quan pot ser Nadal o l'any nou. Necessitarem un poquet de carn de porc, pimentó, un poc d'all, arròs, això es diu plàtano macho, unes cebes, un poc de llimó i alguns condiments que utilitzarem també. La recepta es diu morts i cristians. Hem preparat la carn d'un dia abans perquè ha d'estar un dia complet reposant per a prendre bé el sabor. I també tenim que posar 24 hores abans els fesols o frijoles, com es diu a Cuba. També fa falta vi per a cuinar i oli, si pot ser de girasol. Per a fer l'adobo, ara anem a utilitzar un all, una llima, una ceba, un pimentó, l'orégano i comino. I també un poquet de sal. Més o menys uns 4 dents. Ara el que estem fent és l'adobo, que això l'haurem de fer, com he dit, 24 hores abans. Vaig arribar així a Espanya quan tenia 5 anys, però clar, els meus pares sí que van estar tota la seva vida a Cuba i a ma casa les tradicions són totalment cubanes. Podem matxacar això fins que siga una pasteta. Jo vaig estudiar a Madrid matemàtiques i també informàtica. Estic treballant a un institut tecnològic, al Parc Tecnològic d'ací de Paterna. Ara vaig a ficar mitja llima dins del mortero amb tot l'all que hem matxacat ja. I mentrestant jo vaig a cortar la ceba. Sempre ens emocionem quan cortem la ceba, sempre. Bueno, i jo he estudiat psicologia i logopèdia i ara estic fent un màster, com no, de cap de setmana, que em porta de cap, i estic treballant com a logopeda. Soc de Burjassot, de tota la vida. Ma mare té una tenda a Burjassot, una floristeria a Burjassot. Anem ara a posar la ceba i tot el que hem preparat al morter a un bol per a mesclar-ho bé, i amb això tindrem quasi preparat ja l'adobo que posarem després a la carn. Una cucharadeta de comino i una cucharadeta d'orégano. I ara el mesclem bé. Nosaltres, els cubans, sempre utilitzem molt condiments. I les estrelles principals són aquestes dos, el comí i l'orégano. I ara això és el que posarem a la carn, perquè, com hem dit, això hauríem de fer-ho el dia d'abans. I ara anem a provar a cortar-la per a posar-la al forn. Haurà d'estar més d'una hora. És cap de llom de porc. Estic ficant la carn per a ficar-la dins del forn. Ara hauríem de posar-li un poquet d'oli, així, un poquet per encima. Anem a posar ara l'adobo que hem preparat abans damunt de tota la nostra carn. Ja podeu veure que l'imatge que estem creant així és meravellosa. Tenim ara això preparat i cap al forn. Ara al forn. Podem començar amb la preparació dels fresols. Això són els fresols que estaven durs i ens hem deixat així per a que es posen blancs. L'hem posat també un pimentó sense tallar ni res. Ara anem a fer l'adobo per a l'arròs. I aquest adobo va portar ceba, va portar all i va portar pimentó. Anem a traure els dents de l'all i a cortar la ceba. I anem a tallar també el pimentó, perquè l'idea final va ser fregir tot. La meva mare ja té tots els temps, les quantitats, tot el té al seu cap. I és una barbaritat, perquè sempre acertes. Sí que és veritat que nosaltres som molt socials i molt però d'ells és un altre món, no? Ells tenen sempre la porta oberta. Que anem a veure, en Cuba es pot viure amb el que tu treballes, aleshores el que passa és que tot el món busca alguna altra cosa per a treure un diners extra. Anem a mesclar ara
el pimentó i la ceba, posem un poquet d'oli a la paella, així que podem posar tot això i fregir-lo. Jo vaig a fer el que en Cuba es diu mariquitas. És una forma especial de cortar-ho perquè la pell està molt bé pegada i el que es fa és cortar-ho així. Així. Ara utilitzarem l'oli que hem usat abans. Ara que l'oli ja està calent, anem a usar aquest tallador per a tallar-lo super fi. Les primeres i les últimes poden eixir molt diferents, per això has de posar-lo super ràpid. Així. I és aquest moment que has d'estar molt pendent perquè d'un segon estan bé, al segon següent estan cremades. Anem a posar les chips que hem fet, un poquet de sal. Molt bones, han quedat bé. Ara, Gabo i Alba aprofitaran el mateix brou dels fesols per a coure l'arròs cru juntament amb l'adob d'all, ceba i pimentó i acabaran així de fer els moros i cristianos. I quan comenci a traure un poquet de fum, seran 5 minuts. Ja tenim ara l'arròs preparat, amb els fesols. Anem ara a emplatar això. Així, posem un poquet de suc d'aquest, que això sempre fa millor. Unes poquetes mariquitos. I ja el tindríem. Aparellat i ben guarnit el plat, Gabo i Alba han ajuntat en aquesta recepta cubana gusts, colors i textures que reflecteixen els diversos orígens de la cuina caribenya. Uns orígens, com els dels nostres protagonistes, que sempre sumen en positiu. Està molt bo.